Hola, què tal? Molt bona nit. El nou director gerent del Consorci Sanitari de Terrassa, Ignasi Riera, portarà una línia de gestió continuista respecte al seu predecessor. Això sí, Riera ha assegurat que intensificarà els canvis que s'han fet en els darrers mesos per contenir les despeses i millorar la gestió. De seguida escoltem aquesta entrevista que ha concedit a Canal Terrassa Vallès, però abans altres titulars al sumari. Nova campanya per fomentar la formació professional amb una aplicació per a telèfons mòbils. També s'aposta per incrementar l'oferta de l'FP Dual i la possibilitat de cursar dos cicles durant tres anys. L'Ajuntament insta els establiments a eliminar barreres arquitectòniques. Al desembre del 2017 seran obligatòries les condicions bàsiques d'accessibilitat que estableix la Llei General de Drets de les Persones amb Discapacitat. El Centre Cultural presenta per la Fira Modernista una doble exposició. Es tracta d'una sèrie de cartells de Ricard Cases de la col·lecció de Marc Martí i d'una mostra d'obres de Joaquim Vancells de la Fundació Antiga Caixa Terrassa. Terrassa comemora aquest 2014 els 100 anys de la pràctica de l'atletisme a la nostra ciutat. Un 20 de desembre de 1914 es va organitzar per primera vegada una activitat conjunta. Ara una comissió formada per l'Ajuntament i per entitats i clubs esportius agarencs han consolidat una oferta de curses a la ciutat. Ampliarem aquesta notícia més endavant en un dijous que té nom propi, el de Miquel Olmo, que ha rebut avui el premi al seu gran treball al front del centre d'esport sabadell. El tècnic garenc ha estat renovat per una temporada més. I també parlarem de natació. El club Natació Terrassa de buscarà demà a Gijón un doble objectiu, mantenir la categoria de l'equip masculí i l'ascens del femení a la Copa d'Espanya de Clubs. Com dèiem, el Consorci Sanitari de Terrassa ha canviat de director. Ignasi Riera substitueix Pere Valribera en la direcció, però continuarà amb els canvis ja engegats. Així ens ho ha explicat en una entrevista a Canal Terrassa Vallès. El nou director gerent del Consorci Sanitari de Terrassa, Ignasi Riera, portarà una línia de gestió continuista respecte al seu predecessor, Pere Vallribera. El principal motiu és que el projecte del Consorci Sanitari coincideix amb els aspectes amb el Pla de Salut de la Generalitat. Això sí, Riera assegura, quatre dies després d'accedir al càrrec, que vol intensificar els canvis que ja es venien impulsant els darrers mesos. Hem de millorar segurament alguns processos assistencials, hem de mirar de contenir despeses d'alguns camps, hem de mirar de gestionar diferent doncs, alguna mena d'activitat, doncs, com per exemple l'activitat concursada, però amb tot això jo crec que el canvi, el canvi no serà molt gran, almenys la idea que jo tinc no és fer grans canvis, sinó intentar fer més intensivament canvis que ja portàvem fent des de fa 4 anys o 5. La crisi obliga a totes les empreses a ajustar les despeses. En aquest aspecte, Riera considera que es pot fer un esforç important en l'àmbit de la farmàcia abolint passos intermitjos a l'hora de receptar un fàrmac. Hi ha moltes vegades que fèiem una medicina eh, en què gairebé d'esma anàvem demanant proves, anàvem demanant proves. Amb els últims anys aquesta tendència ha canviat molt i crec que la població segueix estant ben atesa. Segurament hauríem d'intentar fer un pas més amb algunes proves que, que alhora, la veritat, no ens acaben fent prendre cap decisió més que demanar-ne una tercera. Les obres de remodelació de l'Hospital de Terrassa ja s'han donat per acabades. Pel que fa a la rehabilitació del Mas Viver de Torrebonica, que ha d'acollir l'Escola Universitària d'Infermeria, s'hi van fent petites tasques de manteniment. La utilització futura de l'espai dependrà també de l'Ajuntament. Ara es fan tasques de manteniment, Va. es van fent petites tasques de, de rehabilitació, amb l'objectiu que eh, a mig termini pugui anar-hi a l'escola d'infermeria, però això s'ha de parlar també amb l'Ajuntament per veure com el pla de ciutat contempla si l'escola d'infermeria ens dona guany que estigui a Torrebonica o es mantingui al centre de la ciutat, si podem fer altres projectes d'ús social, de dependències, de, de ciutat alhora o de benestar que permeti donar una globalitat a la finca amb un projecte molt clar central que és l'escola universitària d'infermeria de Terrassa. Riera subratlla que la força del consorci ve donada en bona part des dels centres d'atenció primària. Més de la meitat de les especialitats de formació professional que hi ha a Catalunya s'impartiran el curs que ve a la nostra ciutat. Des del sector educatiu també s'aposta per la FP Dual. Malgrat aquest augment de cursos, des de l'Ajuntament alerten que la demanda és superior a l'oferta. Terrassa impartirà el proper curs escolar 16 de les 24 famílies de formació professional que hi ha a Catalunya. Seran 49 cicles, entre els quals hi ha diverses novetats. Hi haurà 9 cicles nous de grau superior, 3 dels quals a l'Escola Municipal d'Art. També s'aposta per incrementar l'oferta de la formació professional dual i la possibilitat de cursar dos cicles durant 3 anys. Els canvis també implicaran la desaparició de 3 cicles. En alguns casos és un intercanvi de cicles dins dels propis centres per adaptar-los a cicles que consideren que són més actius, la qual cosa també eh dona una bona imatge del que representa la ciutat. Els cicles formatius hem d'intentar que sempre estiguin adaptades a les necessitats reals que tinguin les empreses de la ciutat. Malgrat l'increment i les novetats en la formació professional, els responsables municipals avisen que l'oferta no és suficient per atendre la demanda creixent dels últims anys, que més preveuen que continuarà en el futur. Per això creuen que caldrà una revisió que posi un accent especial en els col·lectius amb baixa qualificació. Un dels motius és que a Terrassa estendeja la paritat entre els alumnes que trien batxillerat i FP, amb uns percentatges del 55% i el 45% respectivament. Són un municipi que, singular amb la seva trajectòria, amb la seva preocupació i amb la seva actuació de la, de la formació professional i el paper que el Consell de la FP ha tingut, és l'atractivitat del sistema local de formació professional. Jo diria que és molt elevat. Tota la informació sobre els estudis de formació professional a Terrassa es pot consultar amb una nova aplicació per a telèfons mòbils amb sistema operatiu Android. Es diu Guia FP Terrassa i l'ha creada la programadora de l'empresa Smart Code. Des d'aquesta eina es pot accedir als cicles i als centres on s'imparteix, així com obtenir dades sobre jornades d'orientació, ajuts i pràctiques. L'Ajuntament ha demanat als establiments comercials de la ciutat que eliminin les barreres arquitectòniques i és que a finals del 2017 serà obligatori que tots els establiments tinguin les condicions bàsiques d'accessibilitat. L'Ajuntament de Terrassa ofereix als petits comerços, entitats financeres, supermercats i farmàcies els serveis de l'Oficina Tècnica per a la Promoció de l'Accessibilitat. L'Àrea de Planificació Urbanística i Territori ha transmès més de 700 cartes, sobretot a petits comerços en les que aconsella revisar les barreres físiques d'accés a les botigues. L'Ajuntament recorda l'exempció de la taxa de llicència d'obres per a les millores en accessibilitat. El consistori alerta que a partir del 4 de desembre del 2017 serà obligatori que tots els establiments tinguin les condicions bàsiques d'accessibilitat i de no discriminació que estableix la llei general de drets a les persones amb discapacitat i la seva inclusió social. La tramesa de cartes que arribaran els pròxims dies s'ha fet de forma diferenciada per entitats financeres, supermercats i farmàcies. A les entitats financeres es recomana la formació de personal en llengua de signes catalana per facilitar els tràmits a les persones sordes. En el cas dels supermercats, es demana que incorporin servei d'acompanyament per a les persones cegues per localitzar millor els productes a l'interior. I a les farmàcies se les aconsella revisar les barreres físiques i sensorials. El petit comerç en general se l'aconsella fer el local totalment accessible per a tothom. L'oficina per l'accessibilitat ofereix a totes les empreses que treballen de cara al públic l'assessorament necessari i la validació de les solucions adoptades per avançar en l'accessibilitat universal de la ciutat. Aquest servei també recull les peticions i propostes de millora de les entitats que treballen la discapacitat. A les cartes que tremet l'Ajuntament també s'anima a sumar-se al pacte de la taula de la discapacitat signat al 2012 i obert a tot tipus de col·lectius. La plataforma d'afectats per la hipoteca a Terrassa valora com un fet normal i natural que Ada Colau hagi decidit plegar com a portaveu després de 5 anys sent la cara visible de la PAC. Així ho ha manifestat Guillem Domingo, que és el portaveu de la plataforma a Terrassa. Domingo considera que la marxa de Colau no ha d'influir en el funcionament de la PAC i que en cap cas ningú la substituirà com a portaveu, perquè la plataforma allí on és present, té els seus respectius portaveus, que en moltes ocasions són els mateixos afectats per un desnonament. A la Colau ha enviat una carta personal a tots els membres de la PAC. En ella diu que necessita prendre distància, sortir dels espais de coordinació i deixar de ser la portaveu estatal. També ha assegurat que no té cap intenció de fitxar per cap partit polític, malgrat les propostes que ha rebut en aquest sentit. Reutilitzar o reciclar roba té premi. Sota aquesta premissa es va convocar un concurs que vol reconèixer el saber aprofitar i redissenyar una prenda de roba utilitzada. Avui s'han conegut els guanyadors en un acte que s'ha fet al Museu Tèxtil. Reutilitzar peces de roba vella i donar-les una nova vida té premi. Aquests són els tres dissenys guanyadors de la primera marató de reciclatge de roba, Premi Reinova la Roba, realitzat el passat 26 d'abril a la Fira de Sabadell amb el suport del Consorci per a la gestió de residus del Vallès Occidental. 43 dissenyadors repartits en 22 equips van buscar entre 4 tones de peces usades facilitades per l'associació Drapaires e Maus els elements per fer nous vestits. Tenien 8 hores per fer-ho. Núria Espinac i Madi Álvarez han estat les guanyadores amb el disseny titulat Contrast. Partimos de una camisa de cuadros porque nos gustó el colorido, nos gustó la textura y vimos que podíamos sacarle cierto partido. Entonces empezamos colocándola sobre el maniquí a ver qué es lo que nos sugería y bueno, en parte es la prenda la que nos va hablando y la que nos va un poco inspirando, cómo podemos trabajar pliegues, formas, etc. Les dues noies han endut 600 euros i el seu vestit passarà a ser propietat del Consorci de Residus. La vicepresidenta d'aquest organisme, Eva Herrero, explica en la valoració de l'activitat la importància de reutilitzar aquest tipus de residu. Perquè pensem que és possible no? fer un cicle de producte que incorpori la reutilització de la roba que ja no es fa servir per fer nous productes. El segon i tercer premi estan dotats amb 300 i 100 euros respectivament. Els tres models guanyadors i la resta de finalistes es posen aquests dies al Museu Tèxtil dins la mostra La segona vida de la roba, emergència o futur, tots els diumenges de 10 del matí a 2 de la tarda fins al 15 de juny. L'entrada és gratuïta. El banc de Sant i Teixits torna a col·laborar amb l'escola Salt Idiomes en una nova campanya per captar donants. Tot aquell que durant el mes de maig doni sang podrà guanyar un curs d'anglès d'un any de durada. El Banc de Sang i Teixits convoca novament els donants en una altra campanya de captació. Vistos els bons resultats que va donar l'any passat, aquest any es repeteix la col·laboració entre el Banc de Sang i l'Escola d'Idiomes Saltidiomes. Tots aquells que durant aquest mes de maig vagin a donar sang entraran en un sorteig per aconseguir un curs d'anglès d'un any de durada totalment gratuït. Arrel de, del 25è aniversari, que va ser l'any passat, llavors van decidir col·laborar amb el Banc de Sang. Amb aquesta iniciativa de que tots els que vinguessin a donar sang durant el mes de, de maig entrarien dintre d'un sorteig d'un curs d'anglès, eh, pel pròxim curs, és a dir, el curs de 2014-2015. I llavors aquest any pues, l'hem volgut repetir, eh, degut una mica a la, a, la bona a, la bona a la bona experiència que hem tingut i, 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 i que va, van haver-hi més donants de, de la mitjana, pues, hem decidit fer-ho, tornar a repetir-ho. El Banc de Sang i Teixits alerta de la falta de sang en reserva. L'afluència de donants aquest trimestre, comparat amb el de l'any anterior, és un 6% més baix. Aquests últims dies en prou feina s'ha arribat a les 20 donacions diàries, quan les òptimes són unes 40. Ens va molt bé, el mes de maig sempre és un mes molt complicat, una baixa donació, eh? i bueno, aquest any realment ho repercutim molt més. Eh? Estem a les 12 quasi del migdia, solament amb 3 donants que han passat. Ahir vam fer 16, la mitjana té que ser 40. Eh? Tenim les reserves també bastant baixetes. El Banc de Sang i Teixits recorda que per ser donant tan sols cal tenir entre 18 i 65 anys, bona salut i pesar més de 50 quilos. Està obert de 9 del matí a 8 del vespre. Els donants tenen el pàrquing i l'autobús gratuït. Durant un any, un centenar de voluntaris universitaris de l'Autònoma han ajudat nens amb dificultats de 5 poblacions del Vallès. De Terrassa hi havia alumnes de les escoles Font de l'Alba, Sant Llorenç i Antoni Ubach. Es tracta del programa Croma, una iniciativa que ha finalitzat avui al campus de la UAP. 300 alumnes de primària de 5 escoles del Vallès han descobert la Universitat Autònoma de Barcelona i què s'hi fa en algunes de les seves facultats. Es tracta de la cloenda del programa Croma, on estudiants d'aquesta institució donen un cop de mà en els estudis alumnes amb dificultats acadèmiques. Nosaltres el que fem és reforçar-los sobre els, com porta la feina a classe, com fer els deures, l'organització sobretot de l'agenda. També donem molta importància al fet que parlin català, molts d'ells no, no són pròpiament d'aquí, són immigrants. Els alumnes han pogut veure com s'estudia en una universitat. En el cas dels alumnes de la Font de l'Alba, han vist com es formen els futurs intèrprets. I el que fem és que m'ajuden molt als, als deures, que les vull dur la, les gràcies, perquè abans no sabia dividir per dues xifres i ara per elles s'he dividir. El que m'estan ajudant molt i m'explica me, les, com, és, com és, se té que estudiar i tot això. El programa Croma és una proposta de la Fundació Autònoma Solidària. Comencem el bloc esportiu, ho fem amb atletisme i amb el nostre company Joan Gutiérrez, que com cada nit ens porta als esports. Què tal, Joan? Què tal, Laura? Ja veus que ja porto molts dies parlant d'atletisme en sí. els informatius i, i crec que aquesta vegada per una situació que, que el requereix. Estem parlant de 100 anys d'atletisme a la nostra ciutat. I hi ha tota una sèrie d'activitats que ara en parlem ens i, i ens expliqueu. Jo us explico aquestes activitats. Un 20 de desembre del 1940, 14 és la data que es té documentada sobre la primera pràctica de l'atletisme a la nostra ciutat. Ara una comissió formada per l'Ajuntament i clubs que promocionen aquest esport a Terrassa volen comemorar aquesta efemèride amb tot un seguit d'activitats. A finals d'any es commemoren 100 anys de la pràctica de l'atletisme a Terrassa. Va ser la secció d'atletisme del centre excursionista qui va organitzar una activitat conjunta. Així queda documentat en un dels llibres sobre la història d'aquest esport a la ciutat, obra de Bernat Serran, qui va ser president de la Unió Atlètica Terrassa a la dècada dels 60. Ara l'Ajuntament, conjuntament amb tot un seguit d'entitats que promocionen l'atletisme a garenc, ha creat una comissió per consolidar una oferta de curses a la ciutat i commemorar aquesta família. Creient que és bo celebrar aquesta data per fer un reconeixement a l'atletisme i a totes les persones que, que l'han fet possible. A l'atletisme, dic també, perquè és evident, nosaltres som una ciutat molt esportiva i sabem que l'esport ha portat molt a la nostra ciutat des del punt de vista social, des del punt de vista eh, igualtat i des del punt de vista esportiu i, i des de molt més àmbits. No? La comissió ha consensuat un calendari de curses atlètiques fins al desembre. Ja s'han fet algunes d'elles, com la mitja marató, la cursa per la justícia social o la del California Sports. Entre les novetats, la primera edició de la cursa de l'Urgut Gey, la cursa Jaume Leiva, la de la Dona, el Vallès Drac Race o una mitja marató de muntanya. A més, s'ha dissenyat un logo per a aquest centenari, obra de l'atleta Pep Moliner. Paral·lelament al calendari de proves, hi ha previstes altres activitats, com una exposició en col·laboració amb la Federació Catalana d'Atletisme a la zona esportiva municipal de Can Jufresa, i reconeixements a personalitats que han promocionat aquest esport a la ciutat, com Josep Planes. No es descarta que es pugui recrear la prova Terrassa la Mata, una cursa de marxa atlètica que es feia antigament, quan Terrassa era el bressol d'aquesta disciplina. Miquel Olmo ha estat el gran revulsiu al centre d'Esports Sabadell i va agafar l'equip en una situació molt, molt delicada a la classificació, substituint Javi Salamero i no només l'ha allunyat del descens, sinó que el conjunt arlequinat té opcions de disputar la promoció d'ascens a la primera divisió. Només tres punts separen el Sabadell del playoff. El premi pel tècnic Garenc ha arribat en forma de renovació. Aquest migdia, a les instal·lacions de la nova Creu Alta, s'ha fet oficial la seva continuïtat per la temporada 2014-2015, conjuntament amb tot el seu estat. Olmó, que ha estat acompanyat pel vicepresident primer del Sabadell, Ignasi Lúquez, i pel director esportiu del club, José Antonio Ordillo, ha agraït la confiança dipositada i agrair-li al club l'aposta la, que va fer en el seu moment sí que haig de confessar que sempre m'he sentit preparat que des del primer moment vàrem dir que amb el treball no decepcionaríem absolutament a ningú però és evident que un entrenador no viu del treball viu dels resultats i que aquí en aquesta casa s'hagi valorat tant una cosa com l'altra, mereix tots els meus agraïments. Gijón acollirà a partir de demà la Copa d'Espanya de Clubs de Natació, una de les competicions més importants del calendari estatal. El Natació Terrassa buscarà un doble objectiu, mantenir el seu equip masculí a la divisió d'honor i aconseguir l'ascens del femení a l'elit de la natació espanyola. El Club Natació Terrassa disputarà entre aquest divendres a la tarda i el diumenge al matí la 23a edició de la Copa d'Espanya de Clubs de Natació de Divisió d'Honor i de Primera Divisió que se celebra a Gijón. L'equip masculí afronta la competició amb el difícil repte de mantenir la categoria. El Club Tenis Elche i el Mediterrani són els rivals directes per al·ludir la setena i vuitena plaça, les dues que condueixen el descens. Està clar que els nedadors agarencs hauran de donar més del 100% per aconseguir la permanència. Nosaltres, evidentment, el nostre nedador de referència és l'Albert Puig. Intentarem a veure si l'Albert l'hem col·locat estratègicament en quatre proves per intentar que guanyi les quatre i a veure si amb els relleus podem estar una mica més amunt de la inscripció que portem. És veritat que és molt complicat aquest any perquè els dos equips que han pujat són dos equips que estaran lluitant pel títol. Per tant, és difícil i haurem de buscar aquest miracle, però tenim intenció de buscar aquest, de mantenir-nos-hi. Per la seva banda, l'equip femení buscarà proclamar-se campió de primera per tornar a estar entre els vuit millors equips d'Espanya a la temporada vinent. Tot i que els dos primers de la classificació pugen de categoria, Vera és molt més ambiciós respecte a quin ha de ser l'objectiu de l'equip femení. Jo crec que aquest any tenim possibilitats de guanyar i per tant també ens interessa acostumar les nostres nedadores joves a guanyar, que aprenguin a guanyar, que això s'aprenen en competició i aquesta és una gran competició. Per tant, anem a pel títol de primera divisió. El Club Natació Palma de Mallorca, el Costa Azar i el Club Natació Granollers seran els principals contrincants del Natació a la lluita per la victòria. El tècnic Agarenc ha convocat nadadors de màsters del club, com Dan Reverte, Víctor Muñoz, Guillem Ramos i Laura Roca, que han de portar l'experiència en aquesta competició per assolir els dos grans objectius del club. El proper 7 de juny, les instal·lacions del Club Egara acolliran la sisena edició del torneig Hockey Solidari. Aquest dijous a la tarda, l'alcalde Jordi Ballar ha rebut al seu despatx una delegació de l'associació Terrassa Hockey Solidari, encapçalada per la seva presidenta, Carme Mas. Ballar ha reconegut de més a prop totes les activitats esportives que es donen a terme aquí dia, molt més enllà de l'esport de l'Estic, així com els projectes que rebran tota la recatació del torneig. Recordem que les entitats beneficiàries són Gent Solidària, Esplai, La Fàbrica de Cantusell, Creu Roja i T'Acollim, T'Escoltem. Totes elles treballen per millorar la situació de moltes famílies terrassenques que passen per una situació extremadament complicada. Doncs avui ho ha conegut l'alcalde Jordi Ballada i nosaltres, Laura, d'aquí poc, d'aquí tot just un mes, podrem veure de més a prop a la gara una activitat, una iniciativa que aquí combina l'esport de moltes però sobretot la solidaritat, que és molt important, i aquí animem a tothom que, que s'apropi al Club de Gara. Sí, sí. Molt bé, Joan, moltes gràcies. Vinga, bona ens nit. veiem. Adéu, bona nit. Aquest cap de setmana se celebra una nova edició de la Fira Modernista de Terrassa, la dotzena. La mostra ens farà reviure els primers anys del segle passat. Abans de l'inici de la fira, el Centre Cultural ha presentat dues exposicions dels artistes Ramon Casas i Joan Quim Vancells. El Centre Cultural s'integra plenament a la Fira Modernista amb una doble exposició. D'una banda, la mostra de cartells de Ricard Casas de la col·lecció privada de Marc Martí i de l'altra, un tas al fons que la Fundació Antiga Caixa Terrassa té del pintor terrassenc Joaquim Vancells. La inauguració de totes dues s'ha fet aquest dimecres en la que s'ha destacat l'important valor de les obres exposades. Els cartells de cases que s'hi poden veure configuren una mostra destacada d'un dels cartellistes capdals d'inicis del segle XX, just quan la publicitat feia els seus primers passos. Hi ha alguns que són icones de la cultura popular, com el llegendari cartell de l'anís del mono i la imatge bohèmia dels quatre gats. Cartells modernistes n'hi ha molts, però recollir Aquí hi ha uns 40 cartells del Ramon Casas que potser la vida en va fer 60, doncs és, és bastant difícil, no? perquè molts cops també eh, d'aquests cartells no, no se'n feien milers i milers, potser hi ha, hi ha alguns models que se'n van fer 500 o 200 i tampoc el paper no és fàcil de guardar, es mulla, D'altra banda, a l'exposició de Mancells, els quadres que s'hi poden veure són un tas a la magna obra del pintor terrasseny, introductor del modernisme a la ciutat. Destaquen els paisatges d'espais naturals, de l'entorn de Sant Llorenç, interiors de boscos i prats del capvespre entre pintura i dibuix potser tenim més de 100 quadros, no? I llavors ens han buscat tot el que encaixa més amb el dintre, amb tot el tema modernisme, per poder seguir una mica el, el, el tema d'això. Clar, perquè tenim, tenim una de les col·leccions importants, penso, d'en Vincenç, i hem pogut fer una bona selecció, crec que hi ha una bona selecció de, de, de quadros de Vincenç. El Centre Cultural oferirà visites guiades a les dues exposicions aquest cap de setmana en motiu de la Fira Modernista. D'altra banda, l'Arxiu Tovella també ofereix una exposició modernista. Es tracta d'un recull de fotografies de les botigues de l'època. Hi ha paradors, entrades a establiments, botiguers i les parades de la plaça vella que, després de traslladar-se al Mercat de la Independència, encara segueixen rebent el nom de plaça. Es pot veure fins al 23 de maig. L'Institut Blanchard ha lliurat els premis als guanyadors del concurs de contes tal com sents. El concurs està destinat al col·lectiu de professors i docents de tot Catalunya que tenen inquietuds literàries un professor de l'Institut Joan Salvat Papasseit de la Barceloneta i una professora de primària de l'Escola Viaró de Sant Cugat són els dos guanyadors de la segona edició del Tal com Sents, el concurs de contes que organitza l'Institut Blanchard pels docents de tot Catalunya. Les obres guanyadores són el conte històric, el secret i el relat d'un escabrós assassinat a ventre i llengua. Els contes han estat escollits entre 65 originals presentats, dels quals qual se n'editaran 17 en un llibre. Parla una mica de la possibilitat que la reina Isabel I d'Anglaterra ha sigut un home en lloc d'una dona. Llavors, realment, hi ha uns personatges que lluiten amb aquest fet, i eh, al final n'hi ha un d'ells que havia pertangut a la cort de la reina, que és un bufó, un nan, que és l'assassí. Es comença un poble on hi ha un assassinat, tothom està buscant aquella persona i no la troben, i amb això, paral·lelament, una mica, hi ha un restaurant on hi ha un cuiner boníssim. La gent no ho sap, no?, però el que realment s'estan menjant és, és aquesta persona que estan buscant tot el poble. No? Aquest dimecres s'ha fet públic el premi a la sala d'actes de l'Institut Blanchard, on s'ha destacat la millora de la qualitat dels treballs d'aquesta segona edició. En la primera s'hi van presentar 62 obres, de les quals 17 surten en un llibre encapçalades per Divertimento, el treball guanyador. El concurs de contes vol donar sortida a les inquietuds artístiques de professors i docents. El tal com sents està dotat amb 300 i 100 euros pels guanyadors. Doncs fins aquí l'informatiu, més notícies al terrassa digital.cat. Gràcies per la vostra atenció, fins demà que veig molt bé.